També després de repassar l'actualitat. Comencem dient-vos que avui dimarts, dia en què es reprèn l'activitat a la ciutat després d'un llarg pont i per molts una llarga Setmana Santa, hem de parlar d'un nou episodi protagonitzat per la policia municipal i els ocupes. Sense incidents, però, aquest matí i a instàncies de l'Ajuntament de la ciutat, els joves que des de fa uns mesos vivien a l'antiga seu dels oficials del sector de les casernes han estat desallotjats. Després, com veuran, les màquines han començat a enderrocar l'edifici al costat de la carretera de Barcelona. Aquest matí, la policia municipal ha desallotjat els ocupes que s'estaven des de fa 8 mesos a l'edifici d'oficials de les antigues casernes de Girona, que dona la carretera de Barcelona. Després de fer-los fora, les màquines han iniciat l'enderrocament de l'immoble, tal i com preveu el pla del migdia. El desallotjament del grup d'ocupes, que volia convertir aquest espai en un casal popular, s'ha produït sense incidents, pel fet que en aquest matí, en el moment en què hi ha anat la policia, només hi havia 4 joves a l'edifici. A hores d'ara, el grup ja ha ocupat un altre immoble a la pujada de Palau de Girona. El seu objectiu és crear-hi un altre casal popular. L'edifici ocupat aquest cop és un antic magatzem de productes farmacèutics. S'està condicionant des d'aquesta mateixa tarda i encara no té nom. L'edifici de 3 plantes amb soterrani estava desocupat des de feia 3 anys. Però el proper 15 els ocupes ja han convocat un concert a la nova finca ocupada per donar suport a la insubmissió. Durant els darrers 2 anys, experts de la Universitat